doncs al mar Mediterrani viuen molts peixos, però el Nemo i la Dori no viuen al nostre mar, viuen a uns mars on fa més calor. Però aquí al CREM podem ajudar tortugues marines, taurons, dofins, balenes, mantarraies i alguns ocells que mengen peixos. Els ocells marins també els ajudem aquí al CREM. Perquè sabeu què els hi passa? Que són... mengen els peixos i tots aquests animals estan en perill d'extinció. Algú sap què vol dir això? És molt difícil, la paraula? Vol dir que queden molt... molt poquets, queden molt poquets aquests animals i necessiten la nostra ajuda perquè no s'acabin. Volem que s'acabin les tortugues? No! I els taurons? No! I els dofins? No! I les balenes? No! Així que des d'aquí al CREM els intentem ajudar i intentem que puguin viure molt bé al mar. Però creieu que ho podem fer sols, al CREM? No! No! Necessitem tota la vostra ajuda. Així que avui us convertireu en expertes i experts en tortugues marines i aprendrem com poder salvar una tortuga. I després, al final, anirem a veure el nostre hospital, on hi ha algunes tortugues que estan malaltes i que s'estan curant. Voleu començar? Sí! Doncs mireu, per començar mirarem per aquí. Veieu que aquí què tenim? Què són? Tortugues! I tenim moltes parts a la tortuga. Aquestes són tres tortugues. On creieu que viuran aquestes tres tortugues? Al mar! Al mar, molt bé. I aquesta d'aquí dalt? Al mar. És una tortuga de mar? No! Mireu-la bé. És una tortuga de terra. És una tortuga de terra, molt bé. I podríeu dir...